Hola, em dic Anna i soc professora de català a la Universitat Oberta de Catalunya. Quin és el context de les meves classes? A la Universitat Oberta de Catalunya les classes són a distància. Jo imparteixo a nivell C1 de català, que és un nivell al qual accedeixen persones que ja tenen un bon coneixement de la llengua catalana. Però en aquest cas, per al nivell C1 se'ls demana que puguin demostrar, que puguin comunicar-se en registres formals i que, a més, se'ls prepara per una prova que tenen al final del curs, que és una prova oficial que acrediti que tenen un nivell C1 de llengua catalana i que això doncs, els faciliti de poder accedir a alguns llocs de l'administració pública. Com ensenya a parlar una llengua estrangera? En el cas del nivell C1, la llengua oral ja la tenen assimilada i el que se'ls demana, com he comentat abans, és que utilitzin aquesta llengua, que siguin capaços d'utilitzar aquesta llengua en contextos formals. Per això el que els demanem és que facin dos tipus d'exercicis, d'activitats, que també doncs, són les activitats que hauran de plantejar en l'examen final que he comentat, l'examen oficial. Una activitat és una lectura en veu alta d'un text. Normalment doncs, són textos mitjanament formals, com pot ser un text periodístic, i se'ls demana que llegeixin aquest text i amb aquesta lectura el que treballen és la fluïdesa, l'entonació i la pronunciació, i és el que se'ls valora al final. I l'altra activitat que treballem és una activitat, una situació comunicativa d'un àmbit formal però dins el que seria un ús social, com podria ser posar-se en situació d'una doncs, reunió, fer una intervenció en una reunió o fer una intervenció en un acte públic o donar una opinió sobre algun aspecte en l'àmbit professional, en l'àmbit doncs, més laboral. Què és el que millor funciona? Tot i que pot semblar que una d'aquestes activitats que he comentat abans, com és la lectura en veu alta, pot semblar que és una activitat una mica estranya, artificial, el que funciona és que ells vegin que de fet aquestes activitats que se'ls demana són activitats reals i són activitats necessàries, que entenguin la necessitat de fer aquestes activitats. I per tant que vegin que en algun moment o altre aquestes activitats en la vida real hauran de fer, hauran de dur-les a terme. Aleshores, doncs, per al cas de la lectura en veu alta, és clar que en tot moment, en qualsevol moment de la vida, hauran de fer una lectura, sigui doncs, en l'àmbit més familiar, una lectura d'un conte a un nen, i sigui en l'àmbit professional, doncs, per exemple, una lectura d'un comunicat, un comunicat laboral, o bé també doncs, una lectura d'una notícia que es vol compartir amb els companys de feina o amb algun grup de treball. Per tant, això és molt important, que vegin la necessitat d'aquesta activitat que se'ls demana. I també una altra, pel cas de la situació comunicativa que també es planteja, doncs també que vegin que hi ha situacions que hauran de plantejar-se, com per exemple fer una intervenció en una reunió de treball. Per això el que cal és que sàpiguen planificar i estructurar bé el seu discurs, que és de les coses que nosaltres treballem en aquesta activitat. I també doncs, que cal que també sàpiguen donar l'opinió, que sàpiguen argumentar aquesta opinió quan facin alguna intervenció, que segur que en algun moment o altre els tocarà fer una intervenció expressant una opinió. Quines són les teves necessitats? Actualment aquestes activitats, aquestes dues activitats, les duem a terme a partir doncs, d'enregistraments. Hi ha enregistraments individuals i aquests enregistraments doncs, només els escolta la consultora i és el que qui valora aquests enregistraments. Però en el cas d'aquest curs C1, pròximament podrem utilitzar, canviarem el format del curs i podrem utilitzar el LangBlog, que creiem que és una eina molt, molt útil
perquè permetrà que els estudiants puguin enregistrar-se fàcilment sense cap necessitat d'haver-se de baixar cap programa, que de vegades els és molt costós de baixar, de la qüestió aquesta tècnica, doncs tampoc no és, hi ha gent que no té tanta facilitat i que tampoc no els toca haver de treballar aquesta qüestió. I per tant, doncs, amb l'Unblock serà una manera molt senzilla d'enregistrar-se i també serà molt útil perquè, tot i que són activitats que hauran de fer individualment, podran compartir amb els altres companys, cosa que ara no passa. I per tant, es treballarà també la reflexió i la valoració entre companys. I això crec que serà molt, molt útil i es dirà molt bé. Gràcies.